Molt bé, gràcies. L'agraïment per l'assistència a aquesta roda de premsa. Fonamentalment per dir, com deia ara mateix el portaveu, tres coses. La primera i més fonamental, que el Consell Consultiu avala amb rotunditat el projecte de llei del govern i avala amb rotunditat la posició del grup parlamentari de Convergència i Unió. Perquè voldria recordar que va ser objecte de sol·licitud del dictamen també el fet de les esmenes que havia presentat Convergència i Unió respecte a alguns aspectes, cosa absolutament inaudita fins a dia d'avui. En qualsevol cas, queda avalada rotundament de la lectura del dictamen la posició del govern de la Generalitat a l'hora d'enviar aquest projecte respecte al contingut del projecte de llei d'acompanyament i també les esmenes, evidentment, doncs, que el grup parlamentari de Convergència i Unió ha fet a l'entorn d'aquesta llei. La segona cosa, i ho deia el portaveu i jo ho voldria reiterar, això ha estat un exercici de filibusterisme parlamentari. Només cal llegir el dictamen de la primera fins a la darrera pàgina per donar-se compte de fins a on hem arribat a l'hora de presentar, amb quina frivolitat s'han presentat dictàmens. S'han pretès recórrer més de 50 articles i no n'hi ha ni un de sol, que el Consell de Garanties Estatutàries hagi considerat que o no s'ajusta a l'Estatut o no s'ajusta a la Constitució. Ni un de sol. I per tant, volem lamentar aquest exercici de filibusterisme parlamentari que han fet els grups d'Iniciativa per Catalunya, Verds, Esquerra Unida i Alternativa, el subgrup de Solidaritat per la Independència i el subgrup de Ciutadans. Quan un recorre 60 i tants articles i no li donen la més mínima raó amb qualsevol d'ells, amb cap d'ells, és que està molt poc emparat per la raó. És que pretenen alguna altra cosa que no pas validar o no la constitucionalitat o l'estatutitat de qualsevol d'aquests preceptes. El que es pretenia és demorar, dilatar l'aprovació de la llei que acompanya els pressupostos i que és clau per sustentar també els pressupostos. No? I la tercera reflexió que voldríem fer és convidar en aquests grups, també la resta de grups de la Cambra, però particularment aquells que han subscrit la sol·licitud de dictamen, convidar-los a llegir amb atenció les 62 pàgines del dictamen del consultiu i que actuïn en conseqüència a partir d'ara. Nosaltres estem oberts a acceptar, faltaria més com a demòcrates que som, la discrepància política i les diferents maneres que hi ha d'entendre les coses. Però en cap cas estem disposats a acceptar que se'ns acusi, com s'ha fet, de vulnerar l'Estatut, de vulnerar la Constitució i de fer no sé quantes coses més, quan el dictamen és explícit. I els llegiré només dos o tres paràgrafs que són rotunds al respecte i que avalen la posició, insisteixo, del Govern de la Generalitat en el text legislatiu i del grup parlamentari de Convergència i Unió. Pàgina 4. La sol·licitud que han formulat aquests tres grups que he esmentat, conté en alguns casos una escassa fonamentació de tots els dubtes que planteja. És a dir, es va anar gairebé a les palpentes, cosa que subratllaria encara més doncs, la intenció més de dilatar que no pas d'assenyalar alguns dubtes perquè no són capaços ni d'argumentar-los. A la pàgina 17, una mica més endavant, diu l'argumentació d'aquests dubtes és escassa en fonaments jurídics, en uns punts concrets, en el tercer i el quart de la sol·licitud, i pràcticament inexistent en el segon. Així no es pot fer un mal ús de les institucions. No podem acostumar-nos per interessos partidaris de dilatar un procés normal de legislació en el Parlament, fer un mal ús de les institucions, com en aquest cas el Consell de Garanties Estatutàries. I diu, i en tots els fonaments que l'escrit es citen de forma extensa, s'exciten de forma extensa un enfilall d'articles de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia que es consideren vulnerats i que algunes vegades, com ja es pot observar a primera vista, no tenen ni relació directa amb el contingut dels preceptes qüestionats. Per tant, ens creiem amb l'autoritat política i moral suficient per demanar rigor. Debat polític tant com convingui, però rigor a l'hora doncs, de donar lliçons i a l'hora de demanar dictàmens i a l'hora de fer posicionaments, creiem que també tenim tot el dret i tota l'obligació, com a primer grup d'aquesta cambra, de demanar rigor a la resta de grups parlamentaris. No? I podríem continuar, perquè n'hi ha molt més, però en qualsevol cas deixar clar davant de vostès i a través de vostès, davant de l'opinió pública, que tots aquells dubtes que s'han intentat sembrar sobre la constitucionalitat o sobre si era o no estatutària, les taxes de nova creació, parlem de l'euro per recepta, parlem dels temes de la taxa de justícia, parlem de totes les taxes, el Consell de Garanties Estatutàries és nítid, és contundent.
és explícit en el sentit de que s'adequen perfectament a la Constitució, s'adequen perfectament a l'Estatut, és a dir, el govern ha actuat amb pulcritud, el govern ha complert fil per randa amb l'ordenament jurídic que ens hem donat a nosaltres mateixos i el grup parlamentari de Convergència i Unió, que també ha estat objecte d'avaluació per part doncs, de les esmenes que hi hem fet, ha actuat igualment com el govern, complint escrupolosament i adequant doncs, la legislació que estem empenyent a l'Estatut i a la Constitució. Per tant, per un costat, manifestar la nostra satisfacció com a grup parlamentari i m'atreviria a dir doncs, compartida amb el govern de la Generalitat perquè el dictamen doncs, és nítid i clar i unànim, que aquest no és un tema anecdòtic, i unànim de tots els seus membres, manifestar doncs, aquesta satisfacció. En segon lloc, lamentar doncs, que haguem hagut de perdre 3 setmanes i moltes energies i molta matèria gris de tot un Consell de Garanties Estatutàries per arribar a allò que de fet ja sabíem i demanar que de futur les coses es facin amb rigor, perquè creiem que tenim no només el dret, sinó l'obligació de demanar rigor en els grups parlamentaris a l'hora de fer l'ús d'aquelles institucions que tenim al nostre abast, com el Consell de Garanties Estatutàries. I dit això, doncs, estem a la seva disposició, esperem, com deia el portaveu, doncs, de poder aprovar definitivament la llei que acompanya els pressupostos en el proper ple de la setmana que ve. Bona tarda. Dues qüestions. La primera, les dues precisions que fa el Consell sobre, en fi, em sembla que és bastant clara la reducció de jornada del personal interí, diguem que no pot superar els 2 anys. Pel que fa a la PIRMI, la diguem, primera precisió que fa, no sé si entenen vostès que el que ha de passar és que si hi ha un menor pressupost, diguem, o disposicions pressupostàries per aquesta prestació de la renda mínima d'inserció, s'ha de garantir que la rebin tots aquells que compleixen els requisits, encara que sigui potser una quantitat menor. En fi, no sé com l'interpreten. No, l'interpretem tal com s'escriu. És molt explícit, diu, si interpretem que la manca de disponibilitat pressupostària no pot comportar el no atorgament d'aquest dret, si ho interpretem així, això és perfectament, no fora constitucional interpretar-ho així, o no fora estatutari, és a dir, si em sé explicar, és a dir que no podem desatendre cap persona que tingui dret a la prestació per el fet de que hi hagi o no hi hagi partida. I aquest és l'esperit inicial que hi havia a la llei. Però fixi's que no ens diu que l'article és inconstitucional o no és estatutari. No ens està dient això. Com en el segon cas no ens està dient que l'article és inconstitucional o no estatutari. Ens està dient, si volguessin prorrogar doncs, aquestes mesures, ho haurien de fer novament a través de llei. És a dir, aquestes mesures les podrien doncs, suportar en aquesta llei només per 2 anys. Cosa que el govern sabia perfectament. Per tant, en cap cas se'ns està dient que ni en el cas de la PIRMI ni en el cas de les mesures de funció pública, particularment en el cas dels interins, estiguin a fora de l'Estatut o estiguin a fora de la Constitució. No se'ns diu en absolut això. No. I una segona qüestió i és sobre els efectes econòmics del fet del retard d'aquesta aprovació d'aquesta llei, pràcticament un mes. Es va mencionar en un primer moment 30 milions, després es van dir 50, jo no sé ben bé si vostès tenen calculat més o menys quin cost pot haver tingut en el cas de la Generalitat. Coneixerem a final d'any quan haguem desplegat la llei. Val a dir que en alguns preceptes no hi havia una alteració directa perquè entraven en vigor doncs, una mica més tard, afortunadament, en d'altres sí que hi era, en d'altres sí que hi havia l'impacte. Nosaltres com a grup parlamentari, com es pot imaginar, no disposem de les dades per precisar això, però en qualsevol cas és evident que hem perdut 3 setmanes, és evident que hem perdut un punt de credibilitat que avui recuperem, que avui recuperem. Si algú tenia dubtes o ombres sobre l'actitud del govern en relació a la capacitat o no de legislar, és nítidament, és meridià el resultat del dictamen, que vull insistir, és unànim, i ens diuen, sí, senyors, el govern de la Generalitat té capacitat doncs, per crear una taxa a l'entorn de la prescripció mèdica. Sí, senyors, la Generalitat té competència plena, estatutària i constitucional per crear doncs, la taxa en relació a la justícia, i així fins a 60 articles. Per tant, hem esvaït tots aquests dubtes. En qualsevol cas, el que vostè ens manifesta ho podrem dir amb precisió quan tanquem l'exercici pressupostari del temps que hem perdut. I ho lamentem i convidem de futur, doncs, abans d'acudir al Consell de Garanties Estatutàries, doncs, que un hi vagi amb major seguretat i, sobretot, que s'hi vagi amb arguments.
són interpretatives des de la perspectiva del grup de Convergència i Unió, no ens plantegem fer cap modificació substancial, no, ni no substancial. Vull dir, no. Queda clar quina és la interpretació que hem de fer d'allò que estem legislant, per tant, assumim la interpretació i legislem, i punt. Definirien el dictamen com una bufetada al filibusterisme? Evident, sí. Jo no sóc lector habitual dels dictàmens, l'enganyaria, és que me'ls he llegit tots, però rares vegades es havia vist per unanimitat una estirada d'orelles tan gran als proponents del dictamen. I els he llegit dos o tres paraules i n'hi han bastants més, que són contundents, que reclamen l'aportació de documents. Se'ls recorda, als proposants, que no és el Consell de Garanties Estatutàries qui ha de furgar per trobar els arguments per la suposada inconstitucionalitat o no adequació a l'Estatut d'allò que ells pressuposen que no s'adequa, sinó que són els proposants els qui han d'argumentar-ho. Se'ls recorda, jo crec que amb una elegància pròpia del nivell jurídic de la institució, però en qualsevol cas se'ls recorda. I no sé si hi ha cap altra qüestió, també una qüestió que per nosaltres no és gens menor. En el fons aquest dictamen, encara que no ho expliciti en aquests termes, és també un reconeixement de facto i per la via dels fets i dels arguments als serveis jurídics de la Generalitat. Perquè massa vegades, des d'aquesta mateixa tribuna, bé sigui de les rodes de premsa o bé sigui la mateixa tribuna del Parlament, per part d'aquests grups proposants se'ls ha posat en qüestió la qualitat i la finesa jurídica de la seva feina. També això és un aval als serveis jurídics de la Generalitat que nosaltres celebrem d'una manera intensa. Molt bé. Gràcies.